El poble valencià contra la corrupció. Impunitat zero. Concentració el proper diumenge a les 6 de la vesprada a la plaça de l'Ajuntament de València per una auditoria ciutadana en totes les institucions. Corruptes fora de les Corts, fora dels ajuntaments i de la Diputació. Impunitat zero. El poble valencià contra la corrupció. Vine a la concentració diumenge 7 a les 6 de la vesprada a la plaça de l'Ajuntament de València.